temps curt en què hi deia... de mayor edad, no podrá presidir la mesa de edad por motivos de salud, tal y como consta el correspondiente informe médico. Por este motivo, se constituye la mesa de edad integrada por el segundo regidor asistente de mayor edad, señor Miguel Jurado Tejada, y la regidora asistente de menor edad, la señora Andrea Zapata Alfonso. Por lo tanto, abrimos la sesión. La mesa constata, para poder seguir la tramitación, que en este momento se mantienen todos los requisitos exigidos por el artículo 197 de la LOREC. Seguidamente, por lo tanto, la mesa procede a dar lectura al escrito de propuesta de moción de censura. Señora secretaria. Vale, perdón. Proposta de moció de censura a l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, Partit Popular, a instàncies de les regidores i regidors sotassignants, a la Secretaria General de l'Ajuntament de Badalona. Els sotassignants regidors d'aquest Ajuntament exposen. Degut a les informacions que vinculen l'actual alcalde del Partit Popular, Xavier García Albiol, a una trama internacional d'empreses offshore, la ciutat de Badalona viu una etapa de convulsió pública. Estem davant d'un escàndol que afecta greument a la imatge de Badalona, la credibilitat de les nostres institucions i la confiança que els veïns i veïnes han de tenir en els seus representants polítics. Davant les demostrades mentides i contradiccions flagrants de l'actual alcalde Xavier García Albiol, les regidores i regidors sotassignants presentem aquesta moció de censura que ha de permetre establir un nou govern municipal que tindrà els següents eixos polítics fonamentals. Bona governança. Compromís per la creació d'un govern progressista i d'esquerres que recuperi la dignitat de Badalona, l'exemplaritat de les nostres institucions públiques i l'orgull de la ciutat. Compromís per garantir una ciutat neta i cívica, on els veïns i veïnes puguin gaudir de l'espai públic net, higiènic i agradable, així com d'un manteniment òptim dels edificis i instal·lacions municipals. Compromís perquè el nou govern sigui exemple d'entesa, pluralitat i projecte compartit centrat únicament en Badalona, alhora que garant de la neutralitat institucional necessària en qüestions de caràcter supramunicipal. Drets socials. Compromís perquè Badalona sigui una ciutat segura, amb l'habilitació de tots els recursos humans, materials i tecnològics que ens permetin avançar en un model de seguretat modern i actualitzat amb tot el suport i el reconeixement als nostres professionals. Compromís perquè Badalona sigui una ciutat feminista, compromès en la lluita contra totes les violències masclistes i exemple de polítiques fermes i decidides en matèria d'igualtat de tots els col·lectius. Compromís perquè l'acció política municipal a Badalona estigui en consonància amb els objectius de l'Agenda 2030 i promoure la prosperitat econòmica, el desenvolupament social i la protecció ambiental de la nostra ciutat i del nostre entorn. Emergència climàtica. Compromís per a una ciutat on les polítiques de transició energètica siguin prioritàries, per a una Badalona verda, neta i ambientalment sostenible. Educació i cultura. Una Badalona on l'educació sigui una prioritat per originar oportunitats i una ciutat que defensi el seu patrimoni cultural. Impuls econòmic i reconstrucció Covid. Compromís per presentar un projecte de pressupostos municipals que permetin executar el Pla de Recuperació Econòmic i Social perquè Badalona superi la greu crisi econòmica, social i sanitària que hem patit. No pot quedar ningú enrere i per això hem de fomentar l'ocupació i defensar els drets laborals dels nostres ciutadans i ciutadanes. I per fer un reconeixement a tots els treballadors que van ser essencials durant la pandèmia. Fonaments jurídics. Primer, d'acord amb el que disposa l'article 197 de la Llei Orgànica 5/1985 de règim electoral general, l'alcalde pot ser destituït mitjançant moció de censura.
Segon, dita moció es tramitarà segons el que disposa l'esmenat article 197 de la Llei Orgànica 5/1985. Tercer, la present moció es presenta per 16 regidors que constitueixen la majoria absoluta del número legal de membres de la corporació municipal. Quart, que els signants d'aquest escrit i d'acord amb el que disposa la legislació electoral proposen com a alcalde del municipi de Badalona el senyor Rubén Guijarro Palma l'acceptació figura en el present document. I cinquè, que aquest escrit es presenta al Registre General de l'Ajuntament d'acord amb l'apartat 1, B i C de l'article 197 de la Llei Orgànica 75/1985. Acceptació de candidatura a alcalde. Rubén Guijarro Palma, regidor de l'Ajuntament de Badalona, accepta la seva presentació com a candidat alcalde del municipi de Badalona a la moció de censura presentada el 21 d'octubre de 2021 pels regidors anteriorment signants. I en virtut de tot l'anterior, sol·liciten que es tingui per present aquest escrit juntament amb els documents que s'acompanyen per fetes les manifestacions que el mateix conté. S'admeti a tràmit, se li doni que la llei preveu el que la llei preveu i per això es disposin els tràmits necessaris per al legal desenvolupament de la moció de censura, que es presenta convocant-se al ple municipal a les 12 hores del desè dia hàbil següent al seu registre i tota la resta que en dret sigui procedent. Llegit els motius d'aquesta moció de censura, per ser primera sorpresa, Ramon Riera, de 73 anys, finalment no ha pogut ser per motius de salut, segons ha explicat la secretària, Remedios Hijano, i és Miguel Jurado qui presideix també aquesta taula parcial de major edat, 70 anys. El candidat a l'alcaldia, el senyor Rubén Guijarro, explica durant 10 minuts el contenido de su discurso. I ara puja a l'escenari Rubén Guijarro, que serà, com dèiem, el quart alcalde en aquest mandat, l'alcalde més jove, 39 anys, i moment d'explicar els motius de per què es presenta com a candidat a l'alcaldia. Serà el cinquè alcalde del PSC des de la democràcia, des de l'any 79. Bon dia a tothom, alcaldes, alcaldesses, diputats, diputades, regidors, regidores, veïns i veïnes de Badalona que ens seguiu des d'aquesta sala, els que ens esteu seguint per streaming des del carrer o des de qualsevol altre canal. Professionals dels mitjans de comunicació que porteu moltes setmanes seguint de molt a prop l'intens moment polític que vivim a la nostra ciutat. Treballadors i treballadores municipals, servidors públics de l'Ajuntament de Badalona, que heu fet possible que estigui tot a punt per tal que aquest ple tingui lloc en aquest espai, de la mateixa manera que sempre esteu a l'alçada de la vostra ciutat. Amics i amigues, família, gràcies per ser avui aquí. Estem aquí per recompondre'ns del dur cop que ha rebut la imatge de Badalona, la nostra ciutat, la ciutat en la qual eduquem els nostres fills i mereixen viure amb orgull els nostres pares. El passat 13 d'octubre van sortir a la llum unes informacions que vinculen a l'alcalde sortint del Partit Popular, Xavier García Albiol, amb els papers de Pandora i una trama internacional d'empreses radicades a paradisos fiscals. Aquestes informacions situen Badalona a l'epicentre d'una forta convulsió política i mediàtica, afectant greument la imatge de la ciutat i de les seves institucions. Davant del dany irreparable que s'ha fet al bon nom de la ciutat, hem constatat, amb tristesa i amb vergonya, que la persona en qui molts veïns van confiar per servir a la ciutat s'ha servit a si mateix i s'ha trinxerat en la mentida i en la persistència en la cadira. L'actitud de l'alcalde saliente ante estos hechos ha sido lamentable, muy poco ética e irrespetuosa con los vecinos. Primero, no quiso reconocer su vinculación. Después, mintió asegurando que nadie del Partido Popular estaba vinculado, y no era cierto. El concejal del Partido Popular de este ayuntamiento, Ramón Riera, también estaba implicado. Para acabar de adornar su mentira, explicó que la empresa de Belice era una empresa inactiva y se ha demostrado que hubo compra-venta de acciones de una mercantil del sector naval. Pero hoy se acaban las mentiras. Hoy iniciamos el camino de la verdad, de la transparencia y de la regeneración. Los vecinos merecen saber que para preservar el buen nombre y la dignidad de la institución que nos representa a todos, le ofrecimos una salida al todavía alcalde. La única posible, la de dimitir. Como han hecho otros políticos salpicados por escándalos similares, ya sea en nuestro país o fuera de él.
Pero señor Albiol y quienes le han acompañado en esta espiral de mentiras y escándalos hicieron aquello que nunca debe hacer un político. Y aún menos, si me permiten, un político local, un político de ciudad. Ponerse de espaldas a la ciudadanía y pensar más en sí mismo que en aquellos, aquellas a quienes representa, en sus vecinos. Insisto, es este atrincheramiento en la mentira y en la falta de honestidad y dignidad lo que nos ha motivado a dar un paso adelante, a articular la única solución democrática que nos queda para proteger la dignidad de las instituciones de Badalona y el orgullo de sus ciudadanos. Y esta no es otra que la herramienta democrática de la moción de censura, porque nuestra ciudad no puede ser rehén de las mentiras y del escándalo. El primer que vull fer és agrair a tots els regidors i regidores que han signat la proposta de moció de censura contra les mentides i l'escàndol, l'alçada de mires i la consciència que heu tingut en tot moment de la transcendència del moment polític. De la necessitat que Badalona no es vegi arrossegada pels interessos espuris de qui l'ha decebut amb mentides. 16 regidors i regidores que han triat avui mirar la cara als ciutadans per dir-los que Badalona no s'ho mereix. I ho han fet amb una actitud serena, de respecte, d'entesa i de diàleg que vull posar en valor públicament. Els 16 regidors i regidores que hem decidit donar un pas al davant i presentar una moció de censura a les mentides i a l'escàndol ens ha unit al compromís de restablir l'exemplaritat de les seves institucions i de retornar a tots i totes les ciutadanes i ciutadans de Badalona el sentiment d'orgull de ciutat. Perquè Badalona es mereix ser notícia pels èxits que construïm entre tots i totes, no per les mentides i l'escàndol d'una persona, una sola, que ens ha fallat a totes les altres. El pas ferm i decidit l'hem donat per responsabilitat, per decència, per dignitat i per higiene democràtica, perquè no volem ser còmplices de la corrupció, de la mentida i d'un govern que s'atrinxera i s'amaga quan més se'l necessita i que avergonyeix els ciutadans i ciutadanes de Badalona. Si l'actual alcalde hagués assumit la seva responsabilitat i hagués dimitit, nosaltres probablement no ens haguéssim vist abocats a presentar una moció de censura. No se li ha negat a l'alcalde sortint la possibilitat de triar. La va tenir. Va tenir l'oportunitat de redimir els seus errors i de mirar la cara als nostres veïns per dir-los que es va equivocar. Va poder dimitir, però va posar els seus interessos als de tota una ciutat. Davant de la crisi institucional més greu de la història de la democràcia a la nostra ciutat, que té com a únic responsable a l'alcalde sortint, els 16 regidors i regidores signem aquesta proposta democràtica que possibilitarà un nou govern. Perquè ens estimem Badalona, perquè som demòcrates, perquè no ens resignem i perquè volem una Badalona millor i no ser còmplices de la corrupció i de la mentida. Aquests 16 regidors estem units i unides per la raó més poderosa possible. A la vida pública cal ser honrats i Badalona s'ho mereix i val la pena. Impulsats per aquesta raó, que a més podem explicar amb orgull a tots els veïns i veïnes que avui ens estan veient, farem el que és correcte. Estarem a l'alçada de tants veïns de Badalona que es lleven d'hora i es fiquen al llit molt tard, deixant-se la pell treballant honradament pels seus éssers estimats. Este canvi lo motiva la dignitat, la defensa de los principios democráticos, el Estado de Derecho y el amor por Badalona. Badalona merece un gobierno con vocación de servicio, un gobierno digno y decente, que no avergüence a sus ciudadanos y ciudadanas. Por el buen nombre de la ciudad y para devolver la dignidad, la ejemplaridad y la estabilidad de nuestras instituciones, pido vuestro apoyo. De mano al vostre suport. Badalona no pot ser més hostatge de la mentida i de l'escàndol. Badalona no pot quedar-se estancada per la inestabilitat i la irresponsabilitat. Badalona ha de fer passos endavant. Badalona ha de créixer. Badalona ha d'arribar tot el lluny que puguem portar-la. I l'única manera de fer-ho és treballant junts i juntes amb les mans netes pels nostres pares, pels nostres fills i per aquells i aquelles que han de venir. Per tots ells, per tots ells, demano el vot favorable a aquesta moció. Fins aquí el discurs de Rubén Guijarro, que rep l'aplaudiment d'una part de l'auditori d'aquest Badalona Centre Internacional de Negocis. Ho ha dit clar, es diu que s'acaba la mentida, que comença el camí de la veritat. Ha estat un
discurs on ha insistit en diverses idees, com per exemple recuperar el sentiment d'orgull de ciutat o d'acabar amb un govern que, segons Guijarro, ha estat còmplice de la mentida. I ara és el moment en què l'alcalde sortint, Xavier García Albiol, que rep l'aplaudiment també d'una part de l'auditori, farà el discurs on donarà per acabat, diguem-ne, aquest curt mandat que ha tingut Xavier García Albiol des del maig del 2020, quan, per sorpresa seva i generalitzada, va tornar a aixecar la vara d'alcalde. Bon dia o bona tarda, secretària general, president de la mesa d'edat, membre de la mesa d'edat. Abans de començar la meva intervenció, em permetran que també saludi, evidentment, a part de tots els veïns que avui convidats que estan aquí, en els alcaldes de la comarca, representants dels partits polítics, i d'una manera molt especial vull agrair la presència del secretari general del Partit Popular de Catalunya, del president del Partit Popular Provincial del PP de Barcelona, secretari general provincial del Partit Popular de Barcelona i de l'alcalde de Gimenells, que també han volgut estar aquí amb tots nosaltres. Ara sí que empiezo. Buenos días a todos. Señoras y señores, hoy estamos aquí convocados para votar una moción de censura. Una moción de censura que 16 concejales de 9 partidos políticos, repito, 16 concejales de 9 partidos políticos distintos han presentado contra aquellos que de manera abrumadora ganamos las elecciones municipales. Esa intervención no la voy a hacer, pueden tener toda seguridad, ni desde el rencor ni desde el resentimiento, sino desde la gratitud a todos los vecinos de Badalona por su confianza. Por eso lo voy a hacer, la voy a hacer dirigiéndome a todos ellos. Aquellos vecinos de Badalona que me votaron y aquellos que no lo hicieron. Aquellos vecinos de Badalona que son de izquierdas y aquellos vecinos de Badalona que son de derechas. Apreciados amigos y amigas, esta moción de censura es una moción basada única y exclusivamente, como ya viene ocurriendo en esta ciudad desde el año 2015, en el todos contra Albiol. Una moción de censura forzada por la clase política en contra de la voluntad y en contra de un sentimiento muy mayoritario de los vecinos de Badalona. Llevo gobernando esta ciudad desde mayo del 2020. Desde hace un año y medio que accedí a la alcaldía, no ha pasado ni una sola semana que la mayoría de concejales que han firmado esta moción de censura no hayan reclamado una moción de censura de manera constante. No ha pasado ni una sola semana en este año y medio. No les importa la valoración positiva que hoy tienen los vecinos sobre el trabajo que se ha realizado, ni tampoco la mejora de los barrios ni de la ciudad. Estos concejales de estos nueve partidos políticos distintos que hoy firman la moción de censura solo tienen un único proyecto: juntarse para echarme de la alcaldía. Yo quiero hacer una pregunta a los vecinos de Badalona, una pregunta en voz alta. ¿Hay algún vecino de Badalona que pueda creerse que en poco más de un año que quedan para las próximas elecciones, en poco más de un año que queda de legislatura, Badalona puede funcionar mínimamente con semejante panorama político? Yo con sinceridad les tengo que decir que no. Badalona és la meva ciutat. L'estimo. Badalona és la meva passió, és la meva raó de ser en política.
Per això em dol profundament veure el que ha passat en els darrers 6 anys. Alguns, en els darrers dies, se'ls omple la boca, repeteixen molt la paraula dignitat. Però hi ha alguna cosa menys digna en política que no acceptar el que voten, que no acceptar el que trien els veïns? En l'any 2015 vàrem guanyar les eleccions per segona vegada i ho vam fer de manera aclaparadora. Els mateixos que avui presenten la moció de censura van pactar per apartar-nos de l'alcaldia. En l'any 2019, per tercera vegada, vàrem guanyar les eleccions municipals de manera encara més espectacular. I novament van tornar els mateixos a pactar per apartar-nos per segona vegada de l'alcaldia. Ara l'excusa és un poder mercantil de fa 16 anys. Per cert, un poder mercantil que fa 16 anys era legal i que avui, en cas d'existir, ho seguiria sent. Veïns i veïnes, us he de confessar que el que ha passat en els darrers dies, el que ha passat a les darreres setmanes, m'ha afectat moltíssim. Moltíssim. Tant a nivell personal com a nivell familiar. Han estat dies duríssims, però gràcies al suport i a la força que m'heu transmès al carrer i a les xarxes, avui em sento amb força i més suport que mai per seguir tirant endavant. Nosaltres tenim dues coses que els que presenten la moció de censura no tenen. Dues coses que en política són bàsiques. Una, un projecte de ciutat. Jo no he escoltat fins al moment cap projecte de ciutat. I dos, el suport majoritari dels veïns de Badalona. Això ells tindran el suport en els despatxos, però no ho tenen. Per això vull dir d'una manera molt clara que qui pensi que el meu únic objectiu són les eleccions municipals de l'any 2023 s'està equivocant de totes. El meu objectiu és avui, demà, la setmana que ve. El meu objectiu són tots i cadascun dels dies per vetllar que els projectes que hem iniciat durant aquest any i mig es duin a terme. Us parlo de projectes que hem arrencat des de l'asfalt més senzill del carrer més remot de la nostra ciutat fins a la construcció de la piscina de Bufalà, la nova comissaria en el barri de Sant Roc o la construcció del canal del barri del Gorg que té que començar aquesta primavera. Durant aquest mandat hem aconseguit disminuir el nombre de delictes a la ciutat de Badalona, fent front a moltes de les ocupacions il·legals que han hagut, invertint en tots els barris o desencallant projectes que portaven molts anys encallats. Aquests són i seguiran sent els meus objectius. Vecinos y vecinas, voy a seguir siendo vuestro aliado. El cariño, la estima y el aprecio que he vivido junto a vosotros, especialmente en estas últimas semanas, me ha hecho sentirme muy querido, mucho más de lo que yo podía imaginar. Estos días he visitado muchos barrios de la ciudad, me he reunido con entidades deportivas, culturales, sociales, y en todos los encuentros solo he encontrado apoyo, mucho apoyo y sobre todo reconocimiento a la labor que hemos estado realizando y también he encontrado apoyo, mucho apoyo y sobre todo reconocimiento a la labor que hemos estado realizando y también ánimo, ánimo y fuerza para encarar el poco más de un año que queda hasta el año 2023. Tenéis, vecinos y vecinas, mi compromiso. Tenéis, vecinos y vecinas, mi palabra de que seguiré trabajando junto a todos vosotros en todos y cada uno de los barrios de nuestra ciudad. Para mí,
Para mí ha sido un honor ser vuestro alcalde. Para mí es un honor ser vuestro alcalde. Lo he sido en dos ocasiones. Y lo he sido en dos ocasiones porque así lo habéis votado en las urnas. Porque así lo ha decidido el pueblo de Badalona. En pocos minutos dejaré de serlo. Dejaré de serlo por un pacto en los despachos. Y os digo una cosa, y la voy a decir muy clara. Entre coger la vara de alcalde siendo el tercer partido político de la ciudad y porque te la entrega la CUP, o tener el cariño, el respeto, el reconocimiento y la autoridad moral de los vecinos, no os quepa la menor duda que me quedo con lo segundo. Hoy se inicia... Hoy se inicia una nueva etapa. Estos meses van a ser difíciles. Ya sabemos lo que nos espera y lo sabemos porque lo hemos vivido. Pero también os digo una cosa, es el primer día de la cuenta atrás. Es el primer día de la esperanza que llegará en el año 2023. Y no tengáis la menor de las dudas, repito, no tengáis la menor de las dudas, vecinos y vecinas de Badalona, de todos los barrios, que en 2023 a todos nos vais a situar en el lugar que merecemos. Muchas gracias. Els regidors del Partit Popular i aproximadament una quinzena, vintena de persones s'aixequen de les seves cadires mentre Sílvia Sirviol saluda amb la mà, per cert, entre els regidors que estan asseguts, entre el públic està Ramon Riera, creiem que no ha pogut presidir, no ha pogut formar part d'aquesta mesa ara, però sí que està entre els assistents acompanyant. A la persona que més temps ha estat a l'alcaldia, que més temps ha estat com a regidor, perquè Ramon Riera és la segona persona que més temps ha estat com a regidor l'any 90. A continuación pueden tomar la palabra los representantes de los grupos políticos de menor a mayor, empezando por el señor David Torrens. Tiene 5 minutos si así lo quiere, señor Torrens. Ara parlaran tots els grups municipals de menor a major representació. Serà el torn David Torrens. Per cert, un Gassi Albiol que ha dit que no és rancorós o que no se sent rancorós, que és un pacte de tots contra Albiol, i ha parlat d'excusa quan parlava d'aquest poder mercantil amb una empresa que operava en un paradís fiscal. Diu que el 2023 tornarà més força. Escoltem a David Torrens. Com faig sempre, i ho faré i no ho deixaré de fer, denunciar la situació que viu aquest país, la repressió, i aquí tenim el company Marcel Vivet, que tot el meu suport des d'aquí, Marcel, i continuaré lluitant perquè tu i la resta de gent sigueu lliures. A partir d'aquí, jo voldria parlar de l'alcalde de Badalona i d'aquella famosa abraçada a Pineda, que també va plorar, perquè avui gairebé he estat a punt de plorar, i aquell dia va plorar la Policia Nacional, però avui no toca. Voldria parlar també, per exemple, que em va acusar a mi particularment com a mosso d'esquadra, que actuava com la Gestapo, perquè presumptament vam perseguir a partits polítics constitucionalistes, i això és totalment fals, aquest senyor a mi m'ha acusat de ser la Gestapo, i podríem parlar, per exemple, que el seu partit no va fer res, i que per això porto les ales del Xavi, el nen mort a l'atemptat terrorista del 17 d'agost, el seu partit no va fer absolutament res per perseguir l'imam de Ripoll. Però avui no parlaré d'això, avui parlaré de Badalona, perquè és el que ens uneix a tots, i és el que m'uneix a tu, Rubén, i és el que m'uneix a la gent de la CUP. Sí, sí, la gent de la CUP i la gent de Guanyem, perquè jo vull posar sobre la taula el valor polític que Guanyem ha tingut per tirar endavant aquesta moció de censura. Guanyem hauria d'estar al govern, i jo continuaré lluitant perquè vosaltres quatre estigueu a dins d'aquest govern. Però ara parlem de l'alcalde Albiol. Parlem de l'alcalde que ha estat incapaç de presentar un pressupost aquest any 2021. Ell que diu que parla, que té un projecte de ciutat. Sabeu quin és el seu projecte de ciutat? Posar un arbre de Nadal al mes d'octubre. Aquest és el seu projecte. Aquest és el seu projecte. El seu projecte també és, avui hi ha hagut un desnonament de 8 famílies al carrer Sardana a Bufalà, el seu projecte no és ajudar la gent, el seu projecte és sortir
al Twitter i és sortir a l'Instagram. Ell només viu d'ell. Jo el que garantitzo és que aquest govern, el govern futur, continuem amb la gent, continuem amb la gent, ara tornaré al tema, continuem amb la gent, aquí hi ha dues persones conjuntament amb l'alcalde que es feien fotografies al Club Ampel, un club de neonazis, és a dir, aquí tenim un govern que es fa fotografies amb gent de l'extrema dreta que està perseguint pel carrer a la gent que no pensa com ells, i ara no paren de parlar, i estaran un any i mig sense deixar de parlar, però que expliquin les fotografies, que les expliquin. Continuem amb el senyor Albiol. Ell diu que és l'alcalde de la majoria. Sí, 37.000 ciutadans i ciutadanes, 37.000. Però la resta, en representem a 58.000. Ell quan parla que diu que los vecinos escogen el alcalde, tampoc no explica que qui escull l'alcalde o alcaldessa som els regidors i regidores. Les seves fake news, que arriben a molts llocs, no expliquen la realitat d'aquesta ciutat, que és una ciutat molt complexa, molt dividida, perquè hi ha molts partits polítics diferents, i ell així ho deia, evidentment que sí, però faltaria més que no hi hagués pluralitat democràtica, faltaria més que no hi hagués gent diferent que optés per tirar endavant la ciutat. Ell parla de que no tenim projecte. Bé, el meu projecte segurament no serà posar un arbre de Nadal, i el meu projecte no serà repartir bosses de propaganda, i el meu projecte no serà tenir una furgona de l'Omega, que l'únic que fa són els seus anuncis. Ell paga amb diners públics la seva política del dia a dia. Què més us volia dir? Estem en una emergència política, i jo crec que la gent que donem una passa al davant, jo crec que avui en dia s'ha de ser valent per poder dirigir una ciutat com aquesta. I estem en una emergència social, no ho oblidem. L'alcalde s'ha gastat diners en propaganda que els podria haver utilitzat en rescatar persones. El nostre compromís és única i exclusivament amb la gent. No és perquè nosaltres volem fer fora García Albiol per posar-nos-hi, sinó que volem posar les persones al centre de la política de Badalona. Aquest any i mig que ens queda serà molt complex, serà molt dur, però n'estic convençudíssim que ens hi deixarem la pell. I només volia acabar per agrair a tots els mitjans de comunicació que aquestes setmanes heu estat presents a Badalona, i molts heu conegut la ciutat i molts heu vist que aquí som una miqueta diferents, i agrair i donar suport a tots els treballadors i treballadores municipals, perquè sense ells nosaltres no farem res. El primer objectiu nostre ha de ser tornar a recuperar la confiança dels treballadors i treballadores amb els polítics d'aquesta ciutat, perquè fa molts anys que han perdut l'esperança en que algú els escolti, algú els acompanyi i, sobretot, que algú els pugui dirigir. I jo em comprometo, evidentment, a ser fidel al Rubén, que serà el nou alcalde. Jo sempre li dic que jo seré el soci més fidel que tindrà, perquè no el penso decebre. Estaré lluitant, com ho faig amb altres temes, que potser no coincidirem, però sobretot amb els temes de Badalona. Jo estaré al carrer, que és on em toca, i intentar que aquesta ciutat se n'en surti. Gràcies a tots i totes, seguim endavant, i per sort, com que sóc antifeixista, farem fora a García Albiol. David Torrents, per ser l'únic regidor de Junts en aquest Ajuntament de Badalona, segons es va filtrar prèviament, segurament el nou responsable dels serveis socials d'aquest Ajuntament, del futur Ajuntament, del futur govern de Badalona, sí, que sortia a partir d'avui. Un David Torrents, que ha estat especialment dur amb Xavi García Albiol, que ha posat de no tenir projecte de ciutat i fins i tot de fer-se fotografies amb l'extrema dreta. I ara parla Aida Llauradó. Soy yo y no se preocupe que no me equivoco. Mira, però defensant el seu paper com a president de mesa. No sé bé què ha passat. Parla Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem. Alcaldes i alcaldesses, diputats i diputades, regidors i regidores, personal municipal, mitjans de comunicació, entitats, convidades i ciutadania presents o que ens veieu. Ahir es van complir 50 anys de la creació de l'Assemblea de Catalunya, que posteriorment va protagonitzar el lema Llibertat, Amnistia, Estatut d'Autonomia. En la seva creació hi va tenir un paper clau la vaga general de la SEAT, i també va tenir molt a veure les 661 vagues obreres que hi havia llavors majoritàriament a Catalunya. Justament Badalona també va contribuir en aquesta creació de l'Assemblea de Catalunya, perquè gràcies al treball transversal de Comissions Obreres de Badalona va desembocar a una comissió cívica local a imatge del que posteriorment va ser en part l'Assemblea de Catalunya.
Avui volem recordar i rendir homenatge a aquesta plataforma que va ser constituïda per un ampli espectre d'organitzacions polítiques, socials, sindicals, catalanistes, veïnals, culturals, professionals i cristianes. Van ser la gran plataforma unitària de l'antifranquisme a Catalunya. I avui, en el ple municipal, davant d'aquests 50 anys d'història tan recents, davant de la lluita antifranquista que va culminar amb la democràcia que tenim avui, davant la lluita obrera a qui devem els drets laborals que tenim, en una ciutat com Badalona, també a dia d'avui de gent treballadora i colpejada per múltiples crisis, ara més que mai hem de tenir molt present qui som, d'on venim i per què estem aquí. I avui estem aquí per fer un canvi de govern, un canvi que requereix d'unitat i generositat. Ens hem posat d'acord moltes forces d'esquerres, progressistes i democràtiques pel bé de la ciutat. Avui en Comú Podem ho diem sense embuts el per què som aquí. La gent que ens ha votat no entendria que un partit com el nostre, que defensa els serveis públics, que defensa que els rics paguin més impostos, que volem combatre l'evasió fiscal, deixéssim a l'alcaldia i al govern uns polítics que han intentat muntar un negoci a un paraís fiscal. No ho entendrien i no ens ho perdonarien. I nosaltres tampoc ens ho perdonaríem. A més, aquesta moció de censura no la devem només a qui ens vota, sinó també la devem al conjunt de la ciutadania de Badalona, perquè la gent que ha d'aixecar la persiana cada matí no mereix ser governada per polítics que han creat una empresa offshore a un paraís fiscal. Ni s'ho mereix la gent amenaçada per un desnonament, ni les persones que cobren una pensió mínima. Qui no troba feina, ni la gent que no arriba a final de mes, o la gent jove que no veu un futur mentre té un alcalde que escudeja amb evasors fiscals per muntar negocis. En la política, l'honestedat i l'exemplaritat són un requisit imprescindible i a partir d'aquí podem discutir del que vulguem. I tot s'ha de dir. En Comú Podem no necessitàvem uns papers de Pandora per rebutjar el govern del PP a Badalona. Nosaltres hem passat molta vergonya amb un govern i un alcalde que ja era famós per incitar l'odi, per escàndols de corrupció, per insults masclistes, per utilitzar les polítiques de seguretat com a arma electoral mentre els delictes han crescut durant el seu mandat, amb un alcalde que s'ha saltat mesures Covid per projectar la seva imatge i amb un govern que ha utilitzat diners públics per fer publicitat enganyosa i demagogia a pràcticament tots els districtes sobre projectes que encara no han ni tirat endavant. A Badalona, asfaltar un carrer, treure mobles de la via pública o tenir els carrers nets no haurien de ser una heroïcitat. Però, malauradament, aquests són alguns dels deures que ens ha deixat pendents aquest govern. Molts dels reptes que tenim a dia d'avui seran tornar la dignitat a la ciutat. I en un any i mig hem de canviar la decadència d'una Badalona sense rumb i sense tan sols un projecte de govern, a diferència del que acaba de dir. Al darrer ple d'investidura, que es va fer aquí al Vecín fa un any i mig, es van cometre errors històrics que avui podem esmenar, tot i que els reptes des de llavors encara són majors. Per això abans us deia que aquesta nova etapa requereix de generositat per part de totes les forces progressistes que sumem majoria. Una generositat directament lligada a prioritzar les necessitats de la ciutat, a la col·laboració i a l'ajuda mútua per aconseguir objectius compartits. I en això tenim un mandat curt, però hem de tenir mirada llarga. Avui pot ser el punt d'inflexió per canviar les coses. I ho podem fer perquè som majoria absoluta, perquè sumem més de 58.000 vots, i aquesta suma té sentit si cadascuna de les forces que som aquí l'exercim també amb responsabilitat. Nosaltres sí que tenim majoria, sí que tenim projecte i les dues coses són molt fàcilment demostrables. Moltes gràcies. Caida Llauradó, per cert, va ser alcaldessa accidental quan Rubén Tejarro va haver de dimitir, un discurs també molt adreçat a Xavier García Albiol, aquest posat de masclista, de treure pit per treure mobles del carrer, ha demanat generositat a totes les forces. Serà el torn ara d'Àlex Montornès, la persona que, per cert, serà la responsable de la nova regidoria que anirà adreçada a la gent que ho va passar pitjor per la pandèmia, per aplicar les mesures econòmiques. Als comuns, per cert, es quedaran a Educació, Feminismes, LGTBI, Ciutadania i Participació. Escoltem Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana.
Benvinguts, benvingudes. Moltes gràcies a totes les persones que ens acompanyeu des d'aquí el Vecín o que també ens seguiu des de les vostres cases. També els periodistes i mitjans que sou amb nosaltres per cobrir l'actualitat informativa. I un especial agraïment també a tot l'equip de Badalona Comunicació. Senyor Albiol, el 12 de maig de 2020 ens trobàvem en aquesta mateixa sala. Vostè feia pocs minuts que havia estat nomenat alcalde i jo vaig intervenir com faig ara i li vaig dir dues coses. Una, que el seu projecte de ciutat és legítim, malgrat que nosaltres no el compartim, i que nosaltres sentim un gran respecte per tots els veïns i veïnes que confiaven en vostè. Des d'Esquerra Republicana ens vam comprometre a buscar vies per treballar amb el seu govern en favor de tots els badalonins i totes les badalonines. I crec que si revisa l'hemeroteca i les intervencions del ple i les votacions del ple, és el que hem estat fent durant tots aquests mesos. L'altra cosa que li vaig dir és que vostè accedia a l'alcaldia no per mèrits propis, sinó per desmèrits de les forces de tradició democràtica del ple que no vam ser capaces d'articular una alternativa. I avui vostè deixa de ser alcalde pels seus propis mèrits. No busqui més excuses, si us plau. Perquè avui aprovem una moció de censura que no va en contra del seu govern. Avui aprovem una moció de censura que no va en contra del seu projecte, sinó que va en contra de la corrupció i de les mentides. És una moció a favor d'una forma de fer política honesta i responsable. En definitiva, aquesta és la moció, sí, de la dignitat, per posar Badalona al lloc que es mereix. Perquè, senyor Albiol, no sé si no s'han adonat, però Badalona està dolguda i potser vostè és l'emperador despullat. Si revisem aquests 18 mesos de govern, no tinc cap problema en afirmar i en reconèixer que vostè ha fet coses bé, és que només faltaria. Ha hagut d'afrontar una part molt dura de la crisi de la Covid i crec que ha disposat d'una oposició responsable, constructiva, que ha estat a l'alçada en tot moment dels moments que vivia la ciutat. Però més enllà de la propaganda, vostè la realitat és que no ha gestionat bé. I li he dit més d'una vegada que el seu govern semblava una pel·lícula de ciència-ficció. I el 12 de maig de 2020, quan estava aquí vostè, semblava que ens havia de vendre Star Wars i al final hem acabat tenint una pel·lícula de sèrie B com Sharknado. Per tant, no complir les expectatives. El seu govern no té pressupost. Hem tingut un pla de recuperació social i econòmica de la Covid que s'ha aprovat tard i sense finançament. Desenes d'agents de la Guàrdia Urbana perduts pel camí. Augment de brutícia als carrers. I això són només alguns exemples d'una ciutat que no funciona. I de fet, senyor Albiol, tots aquests motius ja serien suficients per construir una alternativa al seu govern. Però avui som aquí perquè vostè ha fallat de la pitjor manera que ho pot fer un alcalde, que és fallant en l'ètica i en la confiança. Senyor Albiol, vostè no només ha decepcionat a milers de badalonins i badalonines que havien dipositat la confiança en vostè, sinó que ha estat incapaç de fer cap acció per redimir-se. Ha tingut l'oportunitat d'una sortida digna, dimitir i deixar l'acte de regidor. I vostè ha escollit agafar-se la cadira. I com van fer amb Mariano Rajoy, company seu, avui les forces de tradició democràtica del ple ens unim per netejar Badalona de corrupció i de mentides. Explica la mitologia grega, senyor Albiol, que Zeus volia venjar-se de Prometeu i perquè Prometeu havia donat el foc als humans, l'havia robat dels Zeus i l'havia donat als humans. I el germà de Prometeu, Epimeteu, li va presentar una senyora anomenada Pandora, amb qui s'hi va casar. I Pandora va rebre com a regal de noces una capsa misteriosa amb les instruccions de no obrir-les mai. Però Pandora havia estat creada pels déus i li havien atorgat una gran curiositat i no es va poder resistir. I a l'obrir la capsa, del seu interior van escapar tots els mals del món. I per sort va poder-la tancar quan al fons de tot de la capsa només quedava l'esperança. I de la mateixa manera, els papers de Pandora a Badalona han deixat només una cosa, l'esperança. I és precisament del que volem parlar nosaltres, d'esperança, de com recuperem la dignitat a la nostra ciutat, de com construïm una Badalona que miri el seu futur. Perquè, senyor Albiol, avui, d'aquí uns minuts, vostè ja formarà part de la història passada de Badalona i nosaltres som aquí per començar-ne a escriure un nou capítol.
aprofiti els darrers minuts com a alcalde per demanar la paraula, acabo, per demanar la paraula i presenti davant de Badalona i el país la seva renúncia a l'acte de regidor. No s'agafi més a la cadira, dignifiqui el càrrec, faci aquest acte de redempció amb vostè i amb tots aquells badalonins que un dia hi van confiar. Moltes gràcies. Ens preguntàvem qui faria referència a aquest mite de Pandora, doncs ha estat Àlex Montornès, en referència a aquests papers de Pandora, i ha explicat, ha estat molt contundent al final, li he dit a Xavier García Albiol que formarà part del passat i que ara s'escriu al futur, i ha acusat a Xavier García Albiol de no haver gestionat bé. És el torn de Guanyem Badalona en Comú, de Nora San Sebastián, que veurem si avui voten sí o voten abstenció, però que són bàsics per que tirin endavant aquesta moció de censura. Benvolgudes, benvolguts, salutacions a totes les persones que estan seguint aquest ple en què s'aprovarà la moció de censura de l'Albiol. Des de Guanyem Badalona volem començar agraint a l'alcaldessa de Badalona del 2015 al 2018, Dolors Sabater, que ens acompanya en un dia com avui, com a persona que va liderar un govern d'esquerres plural i divers. I aquest sí que va il·lusionar a moltes veïnes i veïns. Agrair i saludar el company represaliat Marcel Vivet, que ens acompanya també avui i que li volem continuar mostrant tot el nostre suport. Finalment, agrair també a les entitats i les persones que representen moltes lluites imprescindibles per Badalona. Els animem a seguir compromesos amb la ciutat des de la reivindicació pels drets socials, veïnals, culturals, de l'esport, de la comunitat LGTBI. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bé, les regidores i regidors de Guanyem Badalona estem molt satisfetes de tornar a complir el mandat de la nostra assemblea, d'interrompre el govern del Partit Popular i l'alcaldia de García Albiol. Li vull llançar un missatge, senyor Albiol, a vostè i als seus votants. L'interromprem els mandats tantes vegades com calgui, tantes vegades com puguem, per evitar el seu model corrupte de ciutat. Aquest model que fa és ha aconseguit implantar a Madrid i altres ciutats. Impedirem que pugui consolidar aquest model per Badalona. Badalona és antifeixista. I avui, de nou, interromprem aquest mandat fallit formalitzant una moció de censura que Guanyem Badalona ha estat treballant des de ja fa molts mesos i que avui es porta a terme malgrat el poc compromís d'alguns dels grups municipals que avui formaran part del nou govern i que, tot i compartir-ne la necessitat, s'excusaven amb la manca d'oportunitat fins l'aparició dels papers de Pandora. Hem tingut un govern en fallida, en col·lapse, digne hereu de l'anterior govern del PSC en minoria també, que també estava en fallida. I és que tot no s'hi val per estar al poder. Aquí venim a treballar pel poble, per la ciutat de Badalona, i vostès no ho han fet. I així ho indiquen tots els indicadors en caiguda lliure dels successius governs des de la moció de censura de 2018. Aquests indicadors són dades objectives, no el fum que han tractat de vendre'ns. I no s'equivoqui, el nostre únic projecte no és fer-lo fora a vostè. Vostè, senyor Albiol, no és tan important. Vostè no és ningú. Fer-lo fora a vostè és desallotjar de l'alcaldia el que representa i les polítiques que representa. Vostè representa els comptes amagats a paradisos fiscals. Avui també estem fent fora el Partit Popular, el partit més corrupte de l'Estat, de l'alcaldia de Badalona. Vostè representa el classisme i el racisme. Vostè viu d'enfrontar el veïnat de la nostra ciutat en funció del seu origen i dels seus ingressos. Vostè no garantitza drets, destrossa la convivència criminalitzant a moltes veïnes i veïns de la ciutat. Perquè vostè, senyor Albiol, mai ha entès que com a alcalde de tota la ciutadania hauria d'apostar pel bé comú.
D'això i lluny d'això, vostè busca la confrontació, si cal, entre la mateixa ciutadania. Provoca el conflicte. Vaya acabando, señora San Sebastián. I l'enquista per després fer un cop autoritari. Tenim molts exemples. La Nou del Gord, la MOBA, Sant Josep, i així podríem anar seguint. Vostè ha demostrat la seva incapacitat per aportar solucions. Efectivament, com li deia vostè i a la resta de companys, no és ningú. I si la resta de regidors i regidores haguessin entès que no som imprescindibles, que som representants d'una comunitat que es diu Badalona, haguéssim construït un govern més fort que vetllés per les necessitats de les veïnes i veïns, un govern antifeixista, un govern social, des d'on treballar de debò contra el principal problema d'aquesta ciutat, que són els desnonaments. Un govern just, que treballi per garantir el pa, el sostre i treball per tothom. Senyora San Sebastián, se pasa ya un minuto y medio. Vaya acabando, por favor. Vaig acabant. Per tothom que habita Badalona, que no hi ha garantia més, no hi hagi més garantia de seguretat que garantir les necessitats vitals de la gent. Per nosaltres la moció era prioritària i tenint en si mateix, i tenia sentit en si mateixa, però pensaven que era una oportunitat per fer les coses diferents i construir un govern amb la majoria suficient per poder governar i donar resposta urgent, consistent i de mirada llarga a les necessitats de les veïnes i no passar d'un govern en minoria del Partit Popular a un govern en minoria del PSC. Això no ha estat possible, la vella política no ho ha permès, el bipartidisme, la rotació PP-PSC encara segueix sent còmode de pair per alguns que no pas arremangar-se i reprendre allò que vam deixar mitges. Senyora San Sebastián, acabo. Por favor, lleva ya dos minutos de más. Acabo. En tot cas, hi treballarem i fer-lo fora, senyor Albiol, és el primer pas. Des de Guanyem tenim un projecte que és construir aquesta Badalona justa que garanteixi una vida digna, antifeixista, feminista i que vetlli pel bé comú. I això comença sense vostè i segueix amb un marcatge contundent i fiscalitzador al govern entrant. Moltíssimes gràcies. Retret de Nora San Sebastián, en aquest cas el PSC, per no incloure'ls en aquest futur govern municipal. Ja ha parlat de García Albiol, diu que no volen fer-ho fora ell, sinó el que representa, els paradisos fiscals, segons Guanyem, la corrupció, el classisme i el racisme. Parla Teresa González, la representant del Partit Socialista, que per cert va de vermell, molt corporativa amb els colors del seu partit, del PSC. Bon dia a totes i a tots, regidores, regidors, diputades, diputats, alcaldesses i alcaldes, veïns i veïnes, treballadors municipals, mitjans de comunicació i entitats que ens acompanyeu avui aquí i que ens esteu veient des de les vostres llars. El passat 13 d'octubre, la ciutat de Badalona va reunir l'atenció mediàtica de tot l'estat espanyol. Gràcies a una gran investigació mundial, s'ha descobert que moltes persones rellevants de diferents àmbits de la nostra societat es troben darrere d'empreses pantalles en paradisos fiscals, amb l'únic objectiu d'amagar capitals i evadir impostos. En una d'aquestes llistes es troba l'actual alcalde Xavier García Albiol. L'alcalde de Badalona va tenir poders en una societat offshore. A les persones que s'esteu veient i que amb bona voluntat encara penseu que Xavier García Albiol és una persona digna per estar al capdavant de la nostra ciutat, no us creieu les seves paraules. És inacceptable que l'alcalde de Badalona tingui poders d'una empresa en un paradís fiscal. I em preguntareu, per què dic això? No us ho dic, perquè a data d'avui, encara, Xavier García Albiol no ens ha explicat la procedència dels diners ni les persones que l'acompanyaven en aquest compte bancari. Xavier García Albiol tampoc ens ha explicat quina era la finalitat de tenir aquest compte bancari. Xavier García Albiol tampoc no ens ha explicat els beneficis que va generar la compravenda d'accions d'una empresa de manteniment d'embarcacions. Veïns i veïnes de Badalona, aquesta manca de respostes no es correspon amb un servidor públic. Nosaltres hem de treballar amb respecte, amb transparència, rendint comptes, amb ètica i amb eficàcia en la nostra gestió. I les úniques explicacions que ha donat a Xavier García Albiol han estat una reiteració de mentides, dient que desconeixia que tingués comptes en paradisos fiscals.
que no hi havia cap altre membre del Partit Popular en aquest compte i en 24 hores va demostrar-se que això era una informació falsa, que aquest compte no va tenir activitat i que no va tenir beneficis. Veïns i veïnes de Badalona, totes aquestes quatre explicacions que ens ha donat són mentides. Badalona no pot tenir al capdavant un alcalde que menteix, ni que es dediqui a predicar aquests darrers dies amb falses promeses rere fons populistes. No és digne de vosaltres. Això és un fet sense precedents i confiàvem en que l'alcalde, pel bé de la seva ciutat, faria un pas al costat i presentaria la seva dimissió. Era la sortida més digna davant d'un fet tan greu. Altres alcaldes van assumir la seva responsabilitat en el passat. Però l'atrinxerament en el càrrec del senyor Xavier García Albiol ha originat que tots els grups municipals hagin compartit la indignació, la preocupació i la vergonya, decidint donar aquest pas endavant, presentar aquesta moció de censura que debatem avui. Aquesta és una moció de censura per responsabilitat, per dignitat, per decència i per higiene democràtica. Vull deixar constància que no és una moció de tots els grups municipals contra el viol. No, no la motiva ni el tacticisme ni el càlcul electoral. És una moció de censura contra la corrupció, contra la mentida i a favor de la democràcia. Com a presidenta del grup municipal socialista vull agrair la lectura que han fet la resta de grups municipals sota signants de la moció, del moment difícil i transcendent que estem vivint en la nostra ciutat. I en aquest punt vull agrair especialment a la Nora, a la Carme, al Toni i al David, els membres del grup municipal Guanyem Badalona en Comú, per la vostra responsabilitat i generositat. Aquesta és una moció que ens ha unit pel sentiment de la dignitat i la decència que la ciutat es mereix. Una moció motivada per la defensa dels principis ètics i democràtics que han de guiar les accions dels servidors públics i per retornar la responsabilitat i l'exemplaritat a les nostres institucions. D'ara endavant, el grup municipal socialista continuarà teixint acords i complicitats per tal que retorni l'estabilitat política a Badalona. Els nostres veïns i veïnes mereixen viure en una ciutat neta, cívica, segura, que no deixi a ningú enrere, després de la greu crisi econòmica i social que estem vivint els efectes devastadors de la pandèmia de la Covid-19. Avanço que votarem a favor d'aquesta moció de censura i afirmo que treballarem només per Badalona, perquè els nostres veïns i les nostres veïnes reconeguin en el seu govern un exemple d'entesa, de pluralitat i de projecte compartit. Moltes gràcies. Teresa González, que ha repetit moltes de les paraules que efectivament han repetit alguns dels membres que formen part d'aquest nou govern, com Junts, com els Comuns, com Esquerra, que és parlar d'un govern que recuperi la dignitat de Badalona, que és una moció contra la corrupció. Ha repetit més o menys el mateix concepte que ha fet també Rubén Guijarro. Per cert, Teresa González, 41 anys, i segons sembla serà una regidora important, serà regidora de Territori, d'Esports, de Salut. Ara acabarà aquest torn d'intervencions amb Cristina Agüera, el partit de major representació, els 11 regidors, l'actual regidora de promoció econòmica, que parlarà en nom del Partit Popular. Bon dia a tots, els presents d'aquest auditori i els que ens segueixen per mitjans diferents. Acabo d'escoltar les intervencions dels grups polítics i del candidat alcalde i la veritat és que estic totalment desconcertada. De quina corrupció estan parlant? De quina falta de dignitat? De quina falta d'ètica? Em sembla increïble la forma de voler enganyar que tenen vostès. Una vegada més, aquí demostren que viuen en un món paral·lel, on hi ha hagut corrupció. Aquí s'han afirmat coses molt greus. Com s'atreveixen a afirmar això? La gestió d'aquest alcalde i d'aquest govern és impecable. I els vull dir una cosa, sobretot al Partit Socialista i al candidat, que han estat parlant d'una crisi institucional. Aquí aquest govern no ha tingut cap crisi institucional. La crisi institucional l'estan provocant vostès aquí amb la moció que estan fent. I la van provocar també el 2020, quan van detenir el seu alcalde, el seu company,
per als fets que aquí tots coneixem. Allò va ser... Aplaudiments i crits alhora, mentre interpreta Cristina Güera. També ha passat, amb el parament de Xavier García Albiol. Estamos en un pleno de la ciudad y por lo tanto le ruego con postura y no silbar ni no hacer. El que no sepa hacerlo puede salir a la calle y hacerlo. Pero aquí comportémonos porque es un pleno municipal. Allò va ser una crisi institucional. Això d'avui, venjança. Deixin d'inventar, deixin d'intentar guanyar mentides i en els despatxos allò que no aconsegueixen guanyar les urnes. Deixin de mentir per intentar justificar lo injustificable. I jo els vull recordar que una cosa que estan dient, 58.000 vots el tenen 9 partits diferents. Nosaltres, un sol partit, 38.000. Badalona és una ciutat amb moltes possibilitats. Badalona té una gran capacitat de fer grans coses, però té un gran problema. I aquest gran problema són vostès, els partits de l'oposició, perquè viuen en una realitat paral·lela. Són incapaços d'entendre i d'acceptar que la gran majoria dels veïns no us volen, que necessiten juntar-se regidors de 9 partits polítics diferents per fer-nos fora. No els hi fa vergonya aquest espectacle? Ja han aconseguit el seu objectiu. Vostès mateixos ho han dit. Això ha estat un autèntic mercadillo persa. Està clar que només els importa ocupar una cadira, que no han guanyat a les urnes i que ocuparan no perquè els veïns us hagin votat, no, sinó perquè són capaços de vendre la seva ànima al diable per tal d'aconseguir el seu únic objectiu, que és fer fora l'alcalde Albiol. Peti qui peti. Encara que amb aquesta decisió peti l'Ajuntament. Encara que amb aquesta decisió els perjudicats siguin els veïns i veïnes de la nostra ciutat. És igual. I aquest, si és l'exercici més indigne que pot fer un representat polític, aquests dies que vostès tant parlen de dignitat, haurien de mirar-se un mirall i veure exactament què és la indignitat política. I són vostès mateixos els que s'autonomenen un govern de la dignitat. Doncs jo els dic una cosa. L'únic que vostès han aconseguit tots plegats aquí a la nostra ciutat és despertar un sentiment molt contrari en molts i molts veïns de la nostra ciutat. Un sentiment d'indignació. Perquè estan segrestant i estan jugant amb la legitimitat dels nostres veïns. Des de fa molts anys vostès, que ja no tenen vergonya en dissimular, que els importa ben poc la voluntat dels nostres veïns, el sentiment majoritari de la nostra ciutat. Mirin, està molt clar que aquesta moció de censura que porten avui aquí l'han tancat als despatxos, perquè si en un moment, per un sol moment, haguessin anat al carrer a preguntar als nostres veïns, segur que aquests, els mateixos veïns, us haguessin fet a vostès una moció de censura per interposar els seus interessos personals i partidistes per sobre de contribuir a la reactivació de la nostra ciutat després d'anys de paràlisi. Mirin, vostès viuen allunyats de la realitat de la ciutat, però no tinguin cap dubte, cap ni un, que aquesta realitat el 2023 els tornarà a donar l'esquena, com ho he fet des de 2011, i aquest cop amb més força que mai. Badalona els posarà al seu lloc. Gràcies. Cristina Güera, que ha parlat de viure en una realitat paral·lela, la resta de partits de l'oposició, diu que els principals perjudicats seran els veïns, una moció, diu, signada en un despatx, però sense tenir en compte l'opinió majoritària dels veïns. Ha dit Cristina Güera, que ha parlat també de sentir vergonya i ha defensat la gestió del Partit Popular com a impecable, ha dit una Cristina Güera, que rep també els dos petons de Xavier García Albiol. Per cert, com es nota que hi ha molt més ambient en aquesta sessió plenària, perquè hi ha realment molt de renou. Y respeta usted que esto es un pleno de ayuntamiento. Gent que crida i que aplaudeix mentre el Miguel Prado... Agradecería que controlase, por favor, esos gritos. Ya está bien. Posteriormente someteremos a votación la moción de censura
requiriéndose el quórum de mayoría simple, no absoluta, simple, para la seva aprobación por el Pleno y sistema de votación nominal por llamada pública. La secretaria accidental procede de conformidad con lo que dispone el artículo 22.3 a realizar por orden alfabético y el nombre a todos los regidores y regidoras, excepto a los miembros de la mesa de edad, siendo el presidente de la corporación en último lugar. Por lo tanto, señora secretaria, tiene usted la palabra. Agüera, Gago. Agüera, Asesén. Asesén. Agüera, Gago, Flux. Cristina. Cristina Agüera vota que no. Amo Hernández Rosa, del Amo. Badía Aviño Florencia. Vota que no. Beltrán Bartomeu Rosa. No. Carneado Hernández Cristian. Sí. Cruz González Araceli. Sí. Feria Chica Manda. No. Fernández Benítez Juan. No. Flores Fernández de Córdoba. ¿Pero uno va a dar una antifascista, feminista, solidaria y sostenible? Sí. La primera es Ido Guañén, que vota sí. González Moreno Teresa. Sí. González Poveda Irene. No. Gracia Álvarez Daniel. No. Guerrero Ferris David. Sí. Guijarro Palma Rubén. Sí. Lara y Carmona Ana María. Sí. Llaurado Álvarez Aida. Sí. Martínez Ruzafa Carmen. Sí. Montornés Torrecillas Alex. Sí. Riera Matías Ramón. No. San Sebastián Martínez Nora. Sí. Sorribas y Arenas Manuel. Sí. Subirana Urtels Jordi. Sí. Torrent Mingarro David. Sí. Trenado Sánchez Rosa. Sí. García Albiol Xavier. No. Zapata Alfonso Andrea. Sí. Jurado Tejada Miguel. No. Ja ho tenim. 16 sis i 11 nos. El que era previsible. Guanyem va d'anar en comú. Finalment, els seus quatre regidors han votat a favor d'aquesta moció de censura, i ara suposo que acabaran de comptar. Però vaja, com era previst, no hi ha hagut sorpreses, i aquests 16 vots afirmatius donen l'alcaldia a Rubén Guijarro. Els votos a favor de la moció, 11 en contra. Aplaudiments a la majoria del saló de plens. Rubén Guijarro, que s'alça en primera fila, es posa la mà al pit com agraïment als regidors que avui li han donat aquesta alcaldia. Sergi Sabriol, que s'ha aixecat també de la seva posició i li ha donat la mà a Rubén Guijarro. Nou canvi d'alcaldia a Badalona. Quan d'aquí una estona aixequi la vara, serà la cinquena vegada des de 2015, la cinquena vegada en 6 anys, que un alcalde aixeca la vara. Rubén Guijarro, que puja a la tarima, a l'escenari, amb la mà al pit i la majoria, una part important de l'auditori, dempeus, esperant el primer discurs que farà Rubén Guijarro com a alcalde ja de Badalona, el quart en aquest mandat. Rubén Guijarro, regidor des de 2015. Sí, prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde d'aquest Ajuntament amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs efectivament, primer farà el jurament. El següent pas, el president de la mesa, Miguel Jurado, li entregarà la medalla que ja li col·loca, i seguidament la imatge més esperada d'avui, per alguns almenys. Rubén Guijarro, amb la vara d'alcalde, cinquena vegada que veiem aquesta imatge davant l'escut de l'Ajuntament de Badalona. Rubén Guijarro somrient, rebent l'aplaudiment d'Andrea Zapata, l'altra persona que avui presideix aquesta sessió plenària com la més jove, amb 24 anys. Un Rubén Guijarro somrient, l'alcalde més jove de Badalona, 39 anys, que segueix rebent l'aplaudiment d'una part important
dels assistents a aquesta victòria, entre ells, per exemple, l'exalcaldessa de Badalona, Maite Arquer, de fet l'única exalcaldessa avui convidada en aquesta sessió plenària. No s'hi ha vist ni a Jordi Serra, alcalde el 2008, ni tampoc a l'expastor, alcalde des de 2018. Rubén Guijarro, amb la vara a la mà, que ara ja sí, s'adreça al faristol. Bé, no, de fet, clar, farà el discurs des de la mesa, perquè ara ja és alcalde de Badalona i ara ja presideix aquesta sessió plenària. Per tant, ocupa el lloc central d'aquesta taula que avui encapçala aquesta sessió plenària i farà el discurs ja assegut i ja com a alcalde de Badalona. Rep la informació per part, suposo, dels funcionaris de l'Ajuntament amb les diverses intervencions, amb el protocol que ha de seguir a partir d'ara, perquè ell ara, Rubén Guijarro, ja presideix aquesta corporació. De moment el seu micròfon no funciona. Ara sí. Moltes gràcies de veritat a tots i a totes. Donem inici a una nova etapa en aquesta ciutat i la millor manera de començar en aquesta nova etapa és continuar amb el ple que estàvem fent. En aquest sentit, s'ha demanat un segon torn d'intervencions per part dels diversos grups, així que, senyor Torrent, sisplau, té la paraula. I efectivament, ara tornen a parlar tots els grups municipals. Sis grups municipals, comença David Torrents, el que té menor representació, un regidor, té Junts per Catalunya. Sí, alcalde Rubén Guijarro, a les seves ordres. Estic aquí per servir-lo a vostè, però sobretot als ciutadans i ciutadanes. Qui m'havia de dir a mi que hagués aplaudit amb efusivitat un alcalde del Partit Socialista? Fa més d'un enrere hagués estat impensable, però m'omple d'orgull fer fora el feixisme d'aquesta ciutat. I em preocupa una cosa, i em preocupa moltíssim, i no m'allargaré en aquest tema, que la portaveu del Partit Popular digui que el principal problema d'aquesta ciutat som els grups que fins ara estàvem a l'oposició. Jo no sé si això, ella calibra molt bé les seves paraules, però està rememorant èpoques passades on només hi havia un partit i que la dissidència no tenia dret a votar ni es podia presentar a les eleccions. Vull dir, anem en compte amb els discursos públics, perquè el TIC del Partit Popular, hereu d'Aliança Popular i hereu del franquisme, continua estant en el vostre ADN. Aneu en compte. A partir d'aquí, tots i totes tenim molta feina i ens hem de dirigir a la gent del Remei, que està patint problemes, ens hem de dirigir a la gent del centre, que pateix problemes de mobilitat, ens hem de dirigir a tota aquella gent que està perdent la casa cada dia, ens hem de dirigir a aquella gent que pateix problemes de seguretat, ens hem de dirigir a aquella gent que no té escoles avui en dignitat, ens hem de dirigir a moltes persones d'aquesta ciutat que no estan aconseguint els seus objectius, però sobretot els seus somnis. Nosaltres hem de recuperar la confiança en la gent i sobretot la gent ha de recuperar la confiança en nosaltres. Tenim molts reptes al futur i crec que a partir d'avui, amb la primera reunió de govern que farem aquesta tarda, assentarem les bases de quin serà aquest govern, però sobretot deixarem de fer tuits on l'alcalde sigui el protagonista i posarem al mig la gent d'aquesta ciutat. Badalona, malauradament, molts dels seus barris són molt pobres. La gent no arriba a final de mes, no té lloc on viure, ha de pagar la llum i no pot, i amb prou feina es pot donar de menjar als seus fills. I aquest ha de ser un dels eixos fonamentals d'aquest govern. Quan García Albiol, ara cap de l'oposició, parla que aquest projecte, que aquest govern no tindrà un projecte futur, evidentment que té un projecte, que són les persones. Faltaria més. El projecte de García Albiol, el projecte del Partit Popular, és ell, ell i només ell. El nostre projecte serà compartit, plural i divers. I evidentment que tenim molts reptes, tenim pocs recursos, però els pocs que tinguem els hem de posar al camp, els hem de posar al lloc on toca, que és la gent els pugui disfrutar. I jo no m'allargo més, avui és un dia d'alegria pel Rubén, per la seva família, pels companys del Partit Socialista, perquè crec que recuperen allò que alguna vegada van perdre i segurament el 23 ho voldran tornar a recuperar. Però nosaltres, tots i totes, i aquí ja no parlo de partits, sinó de regidors i regidores, el projecte ha de ser compartit. Aquesta ciutat s'ha de governar tots alhora, perquè si no, no ens en sortirem. Representem a moltíssima gent, 58.000 persones, i no els hem de decebre, perquè ells estan esperant
que aquesta ciutat vagi a millor. Visca Badalona i visca Catalunya Lliure. Acaba el discurs de David Torrents. Com dèiem, segurament no haurà conservat els serveis socials. Ha passat una curiositat amb l'entrada de Junts al Govern. Pràcticament tots els partits de Badalona, tots els partits polítics, sense excepció, hauran tingut alguna responsabilitat de govern en aquesta ciutat des de l'any 79, sense, si no contem la UCD. Ara és el torn d'Aire Llaurador, de Badalona en Comú Podem. Bé, doncs, en primer lloc, moltes felicitats, Rubén Guijarro, nou alcalde de Badalona. Gràcies per acceptar el repte i gràcies per fer-ho al nostre costat. També volem agrair a tots els partits que heu fet possible l'impuls del canvi que necessita Badalona. El Partit Socialista, Guanyem, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i els companys i companyes d'En Comú Podem, que també us ho veu creure des de l'inici. I també els mitjans de comunicació, que gràcies a vosaltres s'han fet públics els papers de Pandora, i això creiem que també s'ha de dir. Avui la majoria progressista de Badalona tornem a agafar les regnes del nostre destí i avui definitivament comencem una nova etapa tenint present tots els reptes i dificultats. Vivim en una època de múltiples crisis que hem d'afrontar. A Badalona hem viscut diverses crisis polítiques durant els darrers 10 anys. La Covid-19 ha suposat milions de morts i persones afectades directa i indirectament, també personal sanitari, a qui hem de reconèixer literalment el seu sacrifici. També el sacrifici de les dones, que han carregat encara més amb les responsabilitats familiars, la solitud i patiment de molta gent gran, la frustració i incomprensió de molta gent jove i infants. La nostra ciutat ha estat de les més afectades per la crisi econòmica i social derivada de la pandèmia. I només amb un govern cohesionat, progressista, podrem donar resposta a la gent que més ho necessita, combatent la pobresa i les desigualtats socials, garantint drets i potenciant l'economia a Badalona. Tinguem molt present que estem enmig d'una emergència climàtica, també, sense precedents, i cada dia que passa amb aquest govern del Partit Popular ha estat una oportunitat perduda. Cal fomentar les energies renovables, fer polítiques valentes contra el canvi climàtic i una ciutat amb més verd, amb més arbres i menys contaminació, també és una ciutat que cuida la salut de les persones i ajuda a salvar el planeta. Per últim, també us volem destacar la nova onada feminista, on ens hem mobilitzat més que mai per defensar els nostres drets, per combatre les violències masclistes que continuen sense parar, i és també des d'on seguim combatent l'auge de l'extrema dreta. Tenim un repte majúscul per reconstruir la regidoria de feminismes i LGTBI que està a dia d'avui desmantellada. Totes aquestes crisis i reptes els hem d'afrontar donant les respostes i necessitats a curt termini, perquè sabem que tenim un any i mig, i alhora projectant Badalona, la Badalona que volem en el futur. Per això ens comprometem a posar en marxa el pla de govern adaptat a l'any i mig que tenim de mandat, amb l'objectiu d'avançar tots els projectes que també seguiran endavant el proper mandat. Perquè aquest serà un govern de compromís amb la ciutat, serà un govern de compromís amb Badalona. I governarem per tota la ciutadania, independentment de qui hagin votat. I ho farem escoltant a la gent, a les entitats, atenent a la diversitat que reflectim per sortir d'aquesta etapa de decadència i consolidar un projecte de ciutat progressista i compartit. Abans he començat el discurs parlant dels 50 anys de l'Assemblea de Catalunya. En aquesta ocasió volem reconèixer aquelles persones que han lluitat tota la vida per defensar una societat i una Badalona més justes, més cohesionades i amables. Aquelles persones que no tenen un nom de carrer, però que han contribuït a fer-nos avançar. Per això vull recordar a la badalonina Teresa Lleal Galceran, impulsora de l'Escola Activa Gitanjali i de la renovació pedagògica dels anys 60 i 70, i també pionera de la normalització lingüística del català als anys 80. Segueix pendent a Badalona el seu reconeixement, també conjuntament amb moltes companyes que va tenir d'aquella època, i la seva contribució per la democràcia al costat del PSUC, al feminisme i a la convivència ciutadana. Necessitem a més persones com ella. En Comú Podem volem contribuir al seu llegat i per això seguirem treballant per una ciutat educadora,
combatent la mirada adultcentrisme que massa sovint tenim, fomentant per tant la participació i autonomia dels infants i per garantir els seus drets. Seguirem defensant el feminisme des de la quotidianitat, avançant en projectes concrets a favor de la igualtat i la diversitat per millorar la qualitat de vida de les badalonines. Volem construir la ciutat donant veu a tota la gent invisibilitzada, persones LGTBI, persones migrades, amb diversitat funcional, perquè una Badalona inclusiva és governar sense deixar a ningú enrere, i especialment a qui ho té més difícil. Des d'aquesta mirada inclusiva, tirarem endavant el pla de reactivació, que és un pla que ha estat liderat per entitats socials i que han fet possible un consens de ciutat. Segurament, dels pocs consensos de ciutat que hem aconseguit en aquest darrer any i mig. Així doncs, tenim molt clar que com construirem aquest camí compartit assumint els reptes de ciutat. Avui Badalona es torna a aixecar. Visca Badalona! Una segona ronda de discursos, com heu escoltat, molt més centrat en el present i en el futur d'aquest govern, no tant en els motius d'aquesta moció de censura, per tant, no tan centrat en Xavier García Albiol. Recorda Teresa Llal, per cert, dona de Màrius Díaz, primer alcalde de la democràcia, l'any 79, la de coses que han passat a Badalona des d'aleshores. Ha parlat Aire Llebrador de govern cohesionat i ha parlat molt de drets socials i d'aprovar aquest pla de reactivació econòmica, que és un dels projectes que sí que podrà aprovar aquest nou govern si arriba un acord en guanyem en aquest any i 8 mesos. Parla Àlex Montornès. Gràcies. Esquerra Republicana. I enhorabona, Rubén Guijarro. Avui encetem una nova etapa a Badalona. Avui encetem un govern que té el repte de tornar a posar les persones al centre de les polítiques de la ciutat, que té el repte de recuperar la dignitat, que té el repte de reconstruir el futur. I sense recuperar la il·lusió per recuperar l'esperança, som ben conscients que avui no és un dia de celebració. Badalona ha tingut 4 governs en 4 anys i porta més d'una dècada d'inestabilitat política al ple. Hem aplaçat massa temps transformacions necessàries i urgents per la nostra ciutat i vivim avui una crisi econòmica i social molt greu, que se suma a les conseqüències que encara patíem de la crisi econòmica del 2008. I en aquest moment difícil, en aquest moment crític per la ciutat, Esquerra Republicana Avancem, fem un pas compromès i decidit a treballar des del govern per ajudar Badalona, com hem fet sempre. Convençuts i convençudes que quan Esquerra Republicana ja ha sigut en el passat, la ciutat ha avançat. Som el fruit de molts companys i companyes que ens han precedit des del carrer i també des de les institucions, com l'alcalde Frederic Xifré, assassinat pel franquisme, com en Jaume Vives, pel qual tenim un record molt sentit, com en Mateu Xalmeta, com l'Agnès Roger, com en Francesc Ribot, com l'Oriol Lledó. Treballarem per continuar aquest fil republicà, convençuts que sempre disposarem de la seva experiència, el seu compromís i el seu suport. Des d'Esquerra Republicana ens sentim preparats per encarar els reptes que Badalona té al davant. Just fa 3 setmanes, senyor Albiol, abans vostè deia que no ha sentit mai cap projecte de ciutat, nosaltres en vam presentar un i el vam convidar perquè no som gent sectària i vostè no va voler venir. De fet, cap representant del seu govern va voler venir. En aquest projecte nosaltres presentàvem una visió de ciutat no a 18 mesos vista, sinó en els propers 20 anys. Un projecte de ciutat en què vam fixar 184 objectius transversals i quantificables amb aquesta forma d'honestedat que volem per la ciutadania per haver assolit el 2040 i 250 mesures per començar a treballar avui mateix, tot basat en l'agenda 2030 de Nacions Unides. Un pla de govern a llarg termini que hem fet públic perquè no volem amagar res, som gent transparent i gent honesta i que hem volgut compartir amb tota la ciutat i que hem volgut sumar als projectes dels altres grups municipals que conformaran aquest govern. I és cert que aquest govern té una durada de 18 mesos i hem de ser realistes, però l'aposta d'Esquerra Republicana Avancem va molt més enllà. Començar a treballar avui la Badalona que volem ser i treballar-ho tots junts, perquè només resoldrem les urgències d'avui si som capaços de dibuixar un camí de futur. Nosaltres, us seré molt sincers, no venim a proposar solucions màgiques, tampoc
propostes electoralistes per esgarrapar 4 vots a les eleccions municipals del 2023. Tampoc venim a imposar les nostres idees ni els nostres termes. De fet, no en sabem, no ens agrada i tampoc tenim moltes ganes d'aprendre'n. Nosaltres oferim a la ciutadania de Badalona la nostra honestedat, el nostre esforç, el nostre compromís a dedicar-nos en cos i ànima a aconseguir la Badalona que imaginem i que la ciutadania es mereix. I en aquestes hores difícils estic convençut que el nou govern i l'oposició sabrem llegir la importància d'aquest moment. Agraïm el gest dels companys i les companyes de Guanyem per assegurar la governabilitat, perquè ara és el moment d'estar units, malgrat les diferències que podem tenir cadascú. I comptem també amb el suport del Partit Popular, convençuts que exerciran la mateixa oposició responsable i constructiva que ens han reclamat, que ens han exigit i de la qual sempre hem disposat. Badalona afronta 6 grans reptes que hem de començar a treballar avui mateix. Retornar les persones al centre de les polítiques de Badalona. Construir una Badalona econòmicament forta amb feines de qualitat. Construir una ciutat educadora que doni oportunitats a tothom. Treballar una Badalona sostenible que afronti el repte de l'emergència climàtica. Avui en dia Badalona inverteix 0 euros a fer front a l'emergència climàtica. Una ciutat líder que parli amb les ciutats del seu entorn i trenquem aquesta forma de treballar isolada que hem patit els darrers temps. I un ajuntament que funcioni i aporti solucions. Només tenim 18 mesos, però us assegurem que ho donarem tot perquè la majoria de badalonins i badalonines segueixin confiant en nosaltres per transformar la ciutat. Uns eixos compartits amb tots els grups municipals que formarem part d'aquest govern, perquè volem un govern que sigui obert, un govern que parli amb tothom, un govern que sumi a tothom, voti a qui voti, vingui d'on vingui i visqui on visqui. Una Badalona suma de moltes Badalones, un sol poble divers i plural. Ara és l'hora de posar-nos a treballar i avui mateix a la tarda ficarem fil a l'agulla, però també és l'hora que Badalona torni a somiar. I encara és més important, és l'hora del compromís i la determinació per convertir els somnis en realitats. Vivim en una ciutat de 2.000 anys d'història, tenim una gran responsabilitat sobre les nostres espatlles. Pels badalonins i les badalonines que ens han precedit, per tots nosaltres, però també per les filles i els fills, els nets i les netes que ens seguiran, fem-ho possible. Visca Badalona i visca Catalunya. Doncs a tots els regidors que han donat suport a aquesta moció de censura, que han parlat de nova etapa, l'ex Montornès, que ha parlat de 6 reptes que té Badalona, entre ells una ciutat més forta econòmicament, més educadora, més sostenible. Per cert, ho ha dit ell mateix, que dona les gràcies a Oriol Lladó i alguns canvis respecte a com estàvem fa un any i mig. No només no hi és Dolors Sabater com a cap de llista de Guanyem, tampoc hi és Oriol Lladó, que aleshores liderava Esquerra Republicana i és qui feia els discursos. De fet, si no m'equivoco, avui no hi és ni com a convidat ni com a assistent Oriol Lladó. Ara parlarà David Guerrero, regidor de Guanyem Badalona en Comú. Finalment, els seus 4 regidors han votat sí a Rubén Guijarro. Convidades, convidats, veïns, veïnes, treballadors i treballadores de la casa, avui vinc amb l'esperança d'aclarir si aquesta intervenció serà per fer un comiat o per donar una benvinguda. I no parlo de relleu a l'alcaldia. Crec que parlo d'un comiat o d'una benvinguda a la Badalona que tantes vegades hem imaginat. Una ciutat que aconsegueixi sobreposar-se a la crisi política constant que ha malmès la institució i que ens debilita per afrontar-nos als veritables reptes que ens haurien d'ocupar, les necessitats reals dels nostres veïns i veïnes. És cert, com deia l'Àlex fa un moment, que Badalona conviu en diferents realitats, fins al punt que sovint es parla de l'existència de moltes Badalones. I segurament la ciutat que imaginem cadascú de nosaltres no és ben bé la mateixa, però això no ens ha de paralitzar, tot el contrari. Hem de treballar per una Badalona que és diversa, treballadora i plural. I hem de decidir. I nosaltres ho tenim clar. Volem una ciutat que surti del bloqueig, que acompanyi, amb una administració eficient, àgil, permeable, al servei de la ciutadania, de tota
la ciutadania. Volem una ciutat que surti de l'enquistament i que s'anticipi, oferint eines útils a l'àmbit social, econòmic, ambiental, cultural, esportiu, concretant, per exemple, un pla d'habitatges o un pla d'equipaments, oblidant d'una vegada el clientelisme. Volem una Badalona realment participativa, que activi els consells de barri, els espais de construcció col·lectiva i que no s'apropi de la veu dels veïns i de les veïnes a conveniència. Volem una Badalona on la seva ciutadania sigui l'única protagonista. Apropar la política als veïns i a les veïnes, no per informar-los, que també, sinó perquè siguin part d'aquesta transformació. Perquè sí, volem una Badalona transformadora que ataqui l'origen de les desigualtats, actuant de manera decidida per tenir la millor educació i els millors recursos a les escoles dels nostres barris, per combatre els discursos excloents i d'odi amb l'eina més poderosa que tenim a l'abast, l'educació. I, sens dubte, tot això no serà suficient. Per fer tot això no serà suficient repetir i repetir que tot anirà bé i que tot serà millor amb un nou govern. Perquè ho sento, i ho sento de veritat, ho sento de veritat, però avui no veig en les cares de vostès aquell vertigin del compromís adquirit. Veig més aviat la tranquil·litat de l'objectiu assolit. I aquest govern no il·lusiona, ni il·lusiona, ni emociona, ni convenç, i a sobre es contradiu. Es contradiu quan ens exclou i alhora ens diu que som necessàries, que tenim la clau de la governabilitat. Nosaltres hem defensat i defensem un govern fort, amb programa, amb altura de mires, amb compromís polític, que deixi de banda els interessos de partit. Un govern de concentració estable en capacitat d'execució. Però sembla que aquest objectiu no és compartit per la resta de forces i això perjudica la ciutat, persistint en la fórmula de governs en minoria que ens ha portat a aquesta crisi política que ens allunya de les solucions. Els que no hem vingut a quedar-nos, ens mou la urgència. El temps ens juga a la contra. I no podem i no volem esperar el 2023 ni el 2040 per iniciar aquest viatge. I no podem i no volem desfer-nos d'aquesta motxilla que portem enganxada a l'esquena, perquè és plena de lluites, de reivindicacions, de projectes, de complicitats, de tresors que hem anat acumulant durant anys d'activisme en associacions, en entitats, treballant per relligar aquesta ciutat, donant-nos la mà, com vam fer el 2013, travessant de punta a punta aquesta ciutat diversa, treballadora i plural. I aquí és on hem d'estar i aquí és on estarem, al costat de la gent, de les entitats, que malgrat tot, malgrat els polítics, continuen treballant. Al costat de les lluites, darrere de la Badalona de colors, de les samarretes reivindicatives, com la de Sant Pere, com la de serveis socials, com la de les pensions, com la de la revolta escolar, contra les cases d'apostes, per la recuperació de l'espai públic, amb la gent. I no amagats darrere de carpetes monocromàtiques buides. Guanyem Badalona, estarem amb la mà estesa per construir la Badalona que volem, però amb el puny tancat, defensant els interessos i els drets dels veïns i les veïnes. Moltes gràcies.
Bé, que el discurs de David Guerrero, per cert, el regidor que va ocupar el lloc deixat per Dolors Sabater quan va marxar al Parlament de Catalunya. Ha parlat d'una ciutat que ha de sortir del bloqueig, també les primeres crítiques al nou govern. Gràcies, senyor Guerrero. Diu que aquest nou govern ni il·lusiona ni emociona i que es contradiu quan no deixa participar Guanyem en el nou govern, malgrat necessitar-los perquè avui Rubén Guijarro alci la vara d'alcaldes. El torn del PSC, de la Teresa González, serà la penúltima, abans de que parli Cristina Güera del Partit Popular. Felicidades. Felicidades por ser una persona luchadora, admirable, cercana, leal, comprometida, clara e incansable. Y felicidades a los familiares y amigos que hoy nos encontramos aquí. Mireu, s'han parlat de moltes coses avui en aquesta sessió, però el que està clar és que avui tenim per davant una tasca molt encomiable, que és la constitució d'un equip de treball. Un equip de treball que estarà composat per 12 regidors i regidores i que a mi no m'agrada parlar de no sé quants partits polítics. Avui tenim l'oportunitat de constituir un govern de 12 regidors i regidores que fins ara no havia tingut una majoria tan àmplia en el consistori. Fa molts anys que no tenim aquesta representació en la nostra institució. Un equip de treball que el primer que farem serà presentar un pla de govern, un pla d'acció de govern immediates, perquè a data d'avui no tenim pressupost municipal, senyors. L'últim pressupost municipal que s'ha aprovat va ser l'aprovat en el 2019. Tenim un pla de reconstrucció econòmica i social a iniciativa de les entitats veïnals de la nostra ciutat, FAP, Comissions Obreres i UGT, aprovat en el setembre d'aquest any, que encara no està ni dotat econòmicament. Hem tingut una pèrdua massiva d'agents de guàrdia urbana a la nostra ciutat, quan un dels principals compromisos i eixos de govern havia de ser la seguretat. Per no parlar dels contractes de neteja prorrogat per responsabilitat de l'oposició o un pressupost d'inversions aprovat a iniciativa del grup municipal socialista. Senyors i senyores, l'eix fonamental d'aquest govern que avui comença a caminar i, com bé s'ha dit, aquesta mateixa tarda tindrem l'oportunitat de començar fil a l'agulla, és la bona governança. Treballarem amb els principis bàsics del respecte, de la transparència, de l'ètica, de l'eficiència i de la rendició de comptes. Estarem al costat dels nostres veïns i veïnes, com no pot ser d'una altra manera. Som servidors públics i per això es paguen, i perquè tota la gent que es dediquem al servei públic ho fem d'acord, sense mirar cadires. Perquè quan se'ns diu que no tenim vergonya, senyora Güera, això es diu democràcia. I és la mateixa democràcia que vostès han fet servir al govern de la Junta d'Andalusia. Per tant, no vinguin a donar-nos lliçons. Això es diu democràcia i es diu parlar de majories de governabilitat. Moltes gràcies a tots i totes i Rubén, sort i encerts. Gràcies. Teresa González, que ha parlat d'alguns dels reptes que haurà d'assumir aquest nou govern, com per exemple el pressupost o el pla de recuperació econòmica. Per cert, tots els regidors d'aquest nou govern han insistit en que avui mateix començaran a treballar amb aquestes reunions que es produiran avui mateix a la tarda. També han parlat de transparència, d'ètica. Crítiques per seva persona que ara puja, Cristina Güera, del Partit Popular, serà qui tancarà la ronda dels grups municipals com a partit amb major representació municipal. Els 11 regidors. Cristina Güera, que fins fa poc era regidora de promoció econòmica, ara regidora a l'oposició. Es treu la mascareta, hem de dir que tots els que estem aquí a l'auditori porten la mascareta posada i farà l'últim discurs dels grups municipals. Novament acabem d'assistir a l'intercanvi de favors entre el PSC i la CUP i el PSC. Quina vergonya, senyors del PSC, tornar a caure en mans d'un partit com la CUP. Sisplau, sisplau, deixem parlar, sisplau. Aquesta combinació que ha portat els anys més grisos de la història democràtica de la nostra ciutat. Si cas, avui encara pitjor, perquè avui sortim d'aquí amb un canvi d'alcalde. L'alcalde que vostès, aquests regidors dels 9 partits polítics diferents, han acordat en la seva moció. Un alcalde que cap ciutadà ha votat perquè sigui el seu alcalde. Sí, senyor Guijarro, jo ja sé que el seu partit estan molt acostumats a ser alcaldes sense que els votin. Però és que vostè era el tercer candidat de la llista electoral que va quedar tercera a les últimes eleccions municipals.
I jo li pregunto, se sent legitimat per agafar aquesta vara? No li fa mal que sigui novament la CUP i no els veïns de Badalona qui li serveixin aquesta vara? Quina vergonya! És evident que vostès es creuen per sobre de tot, que es creuen per sobre de la justícia, que es creuen per sobre dels nostres veïns, que es creuen que poden fer i desfer. Però això, jo vull aprofitar aquest atril per demanar perdó a la nostra ciutat per tenir aquests representants polítics fins ara oposició d'aquests nou partits diferents, perquè seran els veïns i veïnes de la nostra ciutat qui més patiran aquesta decisió de fer aquesta moció de censura avui, que ningú demanava i que ningú volia. Badalona és una gran ciutat amb grans reptes de futur, però amb aquests nou partits polítics que tenim davant és evident que té un gran problema. Vostès, que des de 2015 es neguen a acceptar la voluntat dels veïns i que només tenen un objectiu, jo diria que gairebé una obsessió, acabar amb Xavier García Albiol. I si creuen que amb aquesta moció ho aconseguiran, estan molt equivocats. Malauradament per vostès, a nosaltres ens donen més forces per seguir treballant i aconseguir una majoria encara més àmplia el 2023. Però aquesta moció sí que va en contra dels veïns. Tornen a paralitzar la ciutat com porten fent des de 2015. Uns partits que l'únic propòsit que tenen és que no governi any rere any el candidat que més suport té dels veïns. Com he dit abans, el 2023 els veïns ens posaran a tots al nostre lloc. Però vostès, fins aquell dia, hauran de patir què significa no tenir el recolzament de la ciutat. A tots els barris trobaran el rebuig a aquesta decisió que avui han pres. I el que és més greu, hauran de veure la decepció en els ulls d'una part molt i molt important dels ciutadans de la nostra ciutat. I això recaurà sobre les seves consciències. Acabo dient que em sento molt i molt orgullosa de l'alcalde Xavier García Albiol i del govern que ha presidit. Un alcalde estimat per als veïns i respectat. Un alcalde que creu en la seva ciutat i que té un projecte molt clar perquè avanci amb expectatives de futur. Orgullosa del govern que has presidit i personalment agraïda per haver format part d'ell. S'emociona Cristina Agüera quan s'adreça directament a Xavier García Albiol amb aquestes paraules que rep l'aplaudiment d'una part important de tots els regidors populars i d'una part important de les persones que havien estat convidades per aquest partit polític. És evident que ens queden moltes coses a fer i les farem. Nosaltres sí creiem en la nostra ciutat. Nosaltres sí respectem la voluntat dels veïns. I el més important, tenim la seva confiança. Per tant, ja queda un dia menys perquè el 2023 acabi aquesta etapa de la indignació que avui enceten aquests nou partits polítics fent alcalde algú que ningú ha votat. Gràcies. Cristina Agüera, molt confiada en que el 2023 hi haurà un suport majoritari del Partit Popular i ha demanat perdó a la ciutadania per tenir aquests governants. Ara sí, serà el torn de Rubén Guijarro, que s'ha assegut per presidir la corporació, però com a alcalde farà el discurs des del faristol, amb la medalla de l'alcalde. Voldria dir que les meves primeres paraules com a alcalde de Badalona siguin de sincer agraïment als 16 regidors i regidores que han votat a favor d'aquesta proposta de moció de censura. Moltes gràcies. He compartit amb tots vosaltres moltes converses i espais de treball i reflexió que han evidenciat l'estima que tots i totes sentiu per Badalona. Hem estat a l'alçada d'allò que ens demanen els nostres veïns i veïnes, que dialoguem, que siguem capaços d'arribar a acords. Hem deixat de banda interessos personals i partidistes i hem prioritzat els interessos de la ciutat. Hem passat del tu i del jo al nosaltres. Aquesta constatació m'ha encoratjat a donar el pas que he donat.
perquè estic segur que tots i totes estarem a l'alçada de les circumstàncies i serem lleials al mandat de treballar sense descans per la ciutat. Junts, juntes, amb les mans netes, lluitant per il·luminar el futur que, sens dubte, es mereix la gent honrada i treballadora de Badalona. Permeteu-me que us parli primer des d'un punt de vista personal. Tinc 39 anys. He crescut al barri de Llefià. He viscut sempre a Badalona i me l'estimo profundament. Amb total honestedat, us confesso que m'hagués agradat que l'episodi dels papers de Pandora no hagués passat mai. I ho dic de tot cor. Como badalonés, como demócrata y como político, me he sentido profundamente triste, engañado y decepcionado. Pero lo peor de todo, lo más doloso para mí, que siempre he tenido vocación de servicio público, voluntad y pasión por mejorar la vida de mis conciudadanos, ha sido pensar en todos nuestros vecinos y vecinas que trabajan y no llegan a final de mes, que suben la persiana de sus negocios con esfuerzo y determinación, y que no han tenido el acompañamiento y la ayuda necesaria y real por parte de su ayuntamiento. En nuestros mayores, que viven preocupados por la falta de recursos y servicios públicos de calidad, que den respuesta digna a sus demandas y que den sentido a una vida de lucha y de sacrificio. También en nuestros jóvenes, que tienen que irse de Badalona para encontrar trabajo, vivienda, oportunidades, y que esperan que los representantes públicos hagamos alguna cosa para que esto no pase. Para que no tengan que alejarse de sus amigos, de sus padres, de sus abuelos y puedan construir un proyecto de vida en su ciudad. Pensar en totes aquestes persones i saber que sentim la mateixa tristesa, el mateix engany i la mateixa decepció per les mentides i l'escàndol és dur. Perquè totes aquestes persones estan cansades de la política i els regidors d'aquest Ajuntament van ser triats per assumir el deure i també l'honor de demostrar-los que es pot governar d'una manera diferent, que es pot governar millor. No podem esborrar les mentides i l'escàndol que acaben avui amb un nou govern. Però amb l'aprovació d'aquesta moció de censura tenim l'oportunitat de passar pàgina d'aquests dies tan tristos i comencem una nova etapa que portarà el canvi que Badalona mereix. És el moment de recuperar la dignitat i l'orgull de ciutat. Soc un home de paraula. I la meva paraula és avui un compromís segellat amb els veïns i les veïnes de Badalona. Hace unos días hablaba con unos vecinos del barrio de Llefià, de mi barrio, cerca de la Plaza Zorín, donde nací. Y les comentaba que tenía el convencimiento de que existía otra manera de hacer política en Badalona. De gestionar los recursos que son de todos y todas fuera del show interesado, de la bronca, de la mentira y de la división constante, que nos ha llevado a la parálisis y a la involución que vivimos. Vivimos en una ciudad con unas potencialidades inmensas que no hemos conseguido ordenar ni aprovechar para el progreso y para el bienestar común. Una de las vecinas con las que hablaba me dijo que tal como veía el panorama, y me lo dijo así, el panorama, lo que decía le sonaba a utopía. Utopía. Y me vinieron a la cabeza unas palabras que escuché una vez al periodista y escritor Eduardo Galeano. Él explicaba que en una conferencia junto con el cineasta argentino Fernando Birri, un grupo de estudiantes les preguntaron que para qué servía la utopía. Birri respondió de una manera brillante. Dijo que esa pregunta él se la hacía todos los días, que para qué servía la utopía y si servía para algo. Porque dijo, fíjense, que la utopía está en el horizonte y que si está en el horizonte nunca la vamos a alcanzar. Porque si yo camino 10 pasos, la utopía se va a alejar 10 pasos. Y si camino 20 pasos, la utopía se va a colocar 20 pasos más allá. Es decir, que nunca la vamos a alcanzar. Entonces, ¿para qué sirve?, se dijo. Pues para eso, para caminar. Y esto es justo lo que estamos haciendo hoy. Caminar hacia el lugar donde queremos llegar, al lugar donde queremos ser y estar. Esa Badalona justa, inclusiva, sostenible, que no deja a nadie atrás y que cuenta con todos y todas para seguir avanzando, desde el diálogo, el consenso y el compromiso común. Lideraré un govern que treballi de forma incansable per aconseguir una ciutat més neta, més cívica, més segura i que no deixi a ningú enrere.
perquè és la Badalona que ens demanen els ciutadans, perquè és la Badalona en la qual tots volem viure i envellir, mentre veiem que uns amb altres créixer amb més oportunitats. Seré un alcalde preocupat i ocupat al 100% del meu temps en la consolidació de la seva recuperació social i econòmica després de la greu crisi de la Covid-19. En definitiva, un govern que torni la dignitat a les institucions locals i que es regeixi pels eixos de la bona governança, més a prop dels veïns que ens han triat, dels drets socials, més igualtat sense importar el teu gènere o el barri on visquis, de l'emergència climàtica, més a prop d'una ciutat sostenible que salvi el futur, de l'educació i de la cultura, més a prop d'avançar posicions respecte a les grans ciutats de Catalunya, del feminisme i la lluita contra la violència masclista. Badalona és una ciutat feminista i estem compromesos i compromeses amb la igualtat real i efectiva entre homes i dones. De l'impuls econòmic i de la reconstrucció Covid, perquè aprofitem totes les oportunitats polítiques, socials, econòmiques que estiguin al nostre abast. Volem una Badalona oberta i connectada amb les diferents administracions i amb tots els recursos que siguem capaços d'aconseguir. Tot això avui pot ser una utopia, però estic convençut que és i serà possible. I per això és imprescindible teixir complicitats i aliances polítiques que superin el curt termini, els càlculs electorals i el tacticisme polític. M'ha reconfortat aquests darrers dies constatar que la majoria dels veïns i les veïnes, i com no, els regidors i regidores d'aquest nou govern, també els regidors del grup municipal de Guanyem Badalona en Comú, compartim l'objectiu d'aconseguir que aquesta ciutat deixi de ser institucionalment inestable. És imprescindible restablir la normalitat política de gestió que ens permeti projectar la ciutat que estimem cap al futur i cap a un futur amb optimisme. También me gustaría contar con los regidores y regidoras del Partido Popular. Os invito a abandonar el cuanto peor, mejor. El conmigo o contra mí. Y el yo o el caos. Nada de esto ha hecho mejorar a nuestra ciudad. Y sumaros al unidos somos más fuertes. Sumaros al no hay problema que no podamos resolver juntos. O al si estamos juntos no hay nada imposible. Pero si estamos divididos todo fallará. Señor Albiol, se ha acabado. Hoy, ahora. Le animo también a usted a abandonar la bronca y la crispación por el bien de Badalona. La estabilidad... La estabilitat institucional és imprescindible per impulsar projectes transformadors, de valor afegit, de mirada llarga i d'ampli abast. Projectes que es traduiran en una millora de les condicions de vida dels veïns i de les veïnes de Badalona. Y estoy convencido de que este nuevo camino de cambio y altura de miras, cuando se trate de dar respuesta a los desafíos sociales y a los problemas urgentes de la ciudad, también encontraremos a los regidores y regidoras del Partido Popular. És imprescindible per abordar un dels reptes històrics que té la ciutat per endavant, que és el de l'eliminació de la barrera física i social que suposa per a la nostra ciutat la C31. Com també és imprescindible no dividir més la ciutat. Cap mur ens dividirà. Mentre jo sigui alcalde, els veïns i les veïnes de Badalona poden tenir la certesa que ni pantalles ni murs seccionaran la nostra ciutat, el nostre patrimoni o la nostra història. Repeteixo, cap mur ens dividirà. És imprescindible revaloritzar, cuidar i potenciar el patrimoni natural de la serralada de Marina i del nostre litoral. És imprescindible ser conscients que vivim a Baétulo, una ciutat amb més de 2.000 anys d'història, amb llegat romà excepcional, que tenim la responsabilitat de cuidar, conservar i, sobretot, donar a conèixer, perquè el patrimoni i la cultura ha de ser, també, motor de la recuperació econòmica. Tenim un teixit cultural de primer nivell i hem de donar suport a les nostres indústries culturals. Són marca Badalona. En definitiva, volem una ciutat on es pugui viure, estudiar, treballar. Volem la Badalona del talent, la Badalona del coneixement, la Badalona de l'esport, la Badalona que cuida, la Badalona saludable, la Badalona que investiga, la Badalona que potencia el hub del coneixement de Can Ruti i l'oportunitat que suposa el desenvolupament de les tres xemeneies i el seu entorn. La Badalona que explota tot el seu potencial i que ens fa sentir-nos orgullosos i orgulloses de la nostra ciutat. I per descomptat, recuperació econòmica ha d'anar acompanyada d'oportunitats per a tots i per a totes.
liderará un govern que treballaré de forma incansable per eliminar desigualtats socials. Mobilitzarem tots els recursos i esforços possibles que fomentin la convivència ciutadana i la cohesió social. No deixarem a ningú enrere. No defallirem. Som molt conscients de les difícils circumstàncies socials i econòmiques que estem vivint. Estarem al costat dels ciutadans i de les ciutadanes, dels treballadors i de les treballadores que pitjor ho estan passant. Nada nos va a detener. Tenemos ahí el horizonte. Y como decía, caminar hacia él va a ser nuestro motor principal. La estabilidad institucional también es necesaria para que Badalona recupere la dignidad. Garantizo que aprobaremos un presupuesto que pueda plantar cara a los grandes retos que tenemos como ciudad en el corto y en el medio plazo, demostrando desde el primer minuto que la inestabilidad ha llegado a su fin, con un paso firme y valiente de un equipo con las manos limpias y con todo el compromiso de llevar el progreso social y la prosperidad a todos los hogares de nuestra ciudad. No quiero acabar mi intervención sin anunciar algunos de los compromisos que este Gobierno asume. Muchos otros irán viendo la luz durante las próximas semanas. En los próximos 18 meses tendremos un contrato de limpieza a la altura de nuestra ciudad. Un nuevo contrato que nos permita disfrutar de una ciudad más limpia y cuidada, donde los ciudadanos se sientan orgullosos y orgullosas de vivir. Uno de los principales objetivos es que el espacio público no se degrade, porque ello contribuye justamente eso, a la cuestión social. Queremos una ciudad con unos equipamientos públicos modernos y un servicio de mantenimiento eficiente. Las acciones que llevamos a cabo hoy determinarán la ciudad del mañana. Queremos que cada euro público que se gasta revierta en cada uno de nuestros barrios, sin exclusión. Estamos comprometidos con una ciudad segura, protectora, con un modelo policial del siglo XXI, poniendo toda la tecnología al servicio de la protección de todos y de todas, para prevenir, para detectar y para predecir los futuros incidentes y hechos delictivos. Que el miedo abra el paso a la seguridad y la seguridad abra el paso a la paz. Lideraré el Gobierno que devolverá la dignidad, la ejemplaridad y la estabilidad a nuestras instituciones. Estaremos a la altura. Lideraremos un buen Gobierno. Huiremos en todo momento del circo mediático y del escándalo. Haremos bien nuestro trabajo, sin pensar en términos de éxito o de fracaso. Pensaremos única y exclusivamente en Badalona, en su estabilidad, en su crecimiento, en su recuperación económica y social, su dignidad y su buen nombre. Treballarem amb tota la intensitat pensant només en Badalona. Han passat molts anys, massa, en els quals a la ciutat de Badalona els protagonistes han estat els seus polítics, els seus representants públics, sovint per notícies desafortunades. Notícies que molts veïns haguéssim preferit no llegir a la premsa o no sentir a peu de carrer. Una ciutat no pot tenir els seus veïns com a figurants. Tot al contrari. Els seus problemes han de passar a la primera plana per tal que els hi donem solució. Aquesta etapa acaba avui. Aquest govern convertirà els veïns i les veïnes en els únics protagonistes de la ciutat de Badalona. Perquè sense vosaltres no hi ha Badalona. Sense vosaltres no hi ha futur. Badalona la veu construir vosaltres i aquesta utopia és i serà una realitat. Aquest nou govern us servirà amb tota la humilitat i tota la lleialtat per tal que sigueu els protagonistes d'una ciutat d'èxit que sigui de nou referència a Catalunya i a Espanya. Comencem a caminar, badalonins i badalonines. Gràcies. Visca Badalona i visca la seva gent. Acaba el discurs de Rubén Guijarro, un Rubén Guijarro que li ha costat ser concret, però finalment ha concretat algunes de les coses que podrà fer en aquest any i mig i escaig que queda. Per exemple, ha parlat d'aprovar un nou pressupost a curt termini que demostri que s'ha acabat aquesta inestabilitat, aquest nou contracte de neteja, ha parlat de posar la tecnologia al servei de la Guàrdia Urbana, de fugir del cim mediàtic, i ha fet molta referència a aquestes pantalles i murs, suposo que referirà als de DIF a la Rambla. Rubén Guijarro, que ha baixat a baix per donar la mà als regidors de Guanyem Badalona en Comú, que malgrat que han estat certament crítics amb el nou govern, sembla que hi ha una bona entesa en general o un bon clima entre el nou govern
i la resta de grups de l'oposició, exceptuant el Partit Popular, que són els primers regidors que, per cert, s'han aixecat i han marxat. Perquè, vaja, no sé si ha donat per tancada la sessió plenària, perquè em sembla que com a president del PP hauria d'haver-ho fet. Però, en tot cas, el que ha passat és que Robin Guijarro ha baixat al faristol i tothom ha donat per entès que s'havia acabat la sessió plenària. De fet, Garcia Albiol ja ha sortit de la porta d'aquest auditori, ho ha fet ràpidament seguit de la resta de regidors, mentre el nou alcalde segueix rebent les felicitacions de la resta de membres d'aquesta corporació. Rubén Guijarro, de fet, el que està fent ara és fer-se les fotografies institucionals. I marxem ara fins a on, companys? Doncs, de moment, el que fem és veure aquestes imatges i escoltar aquest ambient de l'auditori i anem a Raquel Moreno. De moment s'està fent fotos i de seguida connectarem amb la nostra companya Raquel Moreno, que està, suposo, molt pendent de les persones que estan sortint, mentre Rubén Guijarro es fa fotografies amb la vara d'alcalde, amb la resta de mitjans de comunicació. Un Rubén Guijarro, com dèiem, cinquè alcalde de Badalona, 39 anys, el més jove, i que es fa aquestes fotografies, que és la cinquena vegada que ho veiem a la nostra ciutat, cinquena vegada que una persona aixeca la vara d'alcalde en aquesta ciutat. Per cert, perquè ho sàpigueu, ho ha dit, del barri de Llefià, però per qui vulgui tenir més informació sobre l'alcalde, doncs que sapigueu que és un gran amant del bàsquet, és jugador, entrenador i directiu de la Unió de Bàsquet Llefià, amant, diu, de les sèries de televisió, i jo li recomano que miri House of Cards, que li anirà molt bé. I també, per exemple, ha promogut algunes entitats juvenils com Projecte Nou, de la qual és membre. Amb entusiasta, diu, de la informació i de les noves tecnologies. Per cert, avui Twitter segur que bull amb el hashtag Badalona, tots els mitjans de comunicació. Aproximadament una desena de càmeres de fotografies, perquè avui aquí hi ha representants d'una quarantena, és fàcil de dir, quarantena de mitjans de comunicació que avui estan presents en aquest auditori del Bessin, perquè avui Badalona és notícia en l'àmbit nacional. Comentàvem que hi havia càmeres fins i tot de la televisió basca o de Telemadrid, imagineu-vos. També la Sexta o El País, que són les empreses, els mitjans que van fer públic aquests papers de Pandora, també estan presents avui en aquesta sessió plenària. De moment, l'ambient que es veu aquí...